Tornar de les festes de Nadal amb zona de play-off és una situació que dona confiança al Lleida Esportiu. El primer partit de l'any, davant la Pobla de Mafumet, es va poder veure a un equip amb ganes de guanyar. Tot i l'empat definitiu, els blaus van tenir molta possessió de pilota, un domini del joc que encara va ser més exagerat a la segona part. El primer ensurt va ser per Crespo, quan al minut 5 una rematada alta del visitant Víctor va mostrar la presència dels tarragonins. Els dos equips van seguir buscant la porteria i les oportunitats dels lleidatans anaven arribant. Aquesta centrada d'Òscar Rubio era la primera ocasió més clara. El navarrès no va poder definir, però les aproximacions dels blaus continuaven. Al minut 17, Marc Martínez va tenir una altra ocasió per encetar el marcador gràcies a aquesta acció de penal sobre Urco Arroyo. Semblava que el gol havia d'arribar, però al descans el marcador encara estava 0-0. Esto es un juego y el azar interviene, el acierto interviene. Si repetimos 10 partidos como el de hoy, seguramente ganamos 8, ¿no? O 9. Hoy ha tocado no ganar, pero la verdad es que estoy satisfecho con el rendimiento del equipo, contento con el trabajo de los jugadores, creo que solo nos ha faltado eso. A la segona part es va veure un clar domini blau, aproximacions rematades, però el Lleida no acabava de definir. La pilota no es movia del migcamp visitant i Crespo tenia poc perill a la seva àrea. Tot i així, Nacho va tenir aquesta ocasió per posar en avantatge a la Pobla de Mafumet. Els del Segrià van seguir amb la mateixa dinàmica i el ritme era molt intens. Finalment, una passada entre línies de Diego Suárez va deixar marcar el gol de l'empat a Julen Colinas amb aquest toc suau per sota del porter. Bueno, hemos tenido situaciones de gol, hemos fallado hasta un penalti y evidentemente poco se puede decir, ¿no? Pero creo que es un paso adelante más en el camino y bueno, ya tengo que ir, se lo he dicho a los jugadores, felicitarles por el trabajo. Evidentemente hoy solo hemos sumado 1 y sentimos que hemos dejado de sumar 2, pero el trabajo ha sido correcto. Idiáquez va jugar amb els canvis als últims minuts. L'objectiu era marcar el gol de la victòria, però els blaus es van haver de conformar amb un punt. La qüestió era sumar, perseguir a la zona alta i continuar lluitant per al play-off. Ara toca pensar en el proper partit a casa, on el Lleida rebrà l'Espanyol B.